Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Hola a tothom, sigueu benvinguts a aquest episodi número 11 d'aquest serial sobre la història de la Copa Amèrica, en què relatarem les edicions número 23 i 24 de la competició que van tenir lloc als anys 1977 i 1980. Venim d'una època en què després d'estar molts anys tancada a molts pocs països, la febre internacional per la Copa Amèrica va assolir una dimensió tremenda, ja que hi ha una enorme quantitat de països que intenten regularment disputar-la, com és el cas de França, amb el Baró Vic, i l'Austràlia, amb un Alan Bond que faria història en molt poc temps, ja que es convertiria en el primer no nord-americà a guanyar la Guerra de les 100 Guinees. Però aquest serà el plat fort del proper capítol. Al capítol d'avui hi ha un altre personatge fascinant que marca el final de la dècada dels 70 i que, en el moment en què vam gravar aquest episodi, encara continua viu, cosa a què no estàvem acostumats als capítols anteriors. Es tracta de Ted Turner, el magnat de la comunicació, entre milers de coses més. Per explicar la seva aclaparadora victòria a l'edició de 1977, necessitem posar-nos una mica en context, per la qual cosa arrencarem investigant en el perfil del protagonista. Robert Edward Turner III va néixer a Cincinnati, encara que quan era molt jove, la seva família es va traslladar a Savannah, a Georgia, una ciutat on la vela és molt popular. De fet, fou la seu nàutica dels Jocs Olímpics d'Atlanta. El seu pare tenia una potent empresa publicitària i Ted Turner va créixer amb la comoditat de tenir el futur arreglat i amb força temps per dedicar-lo a la vela, un esport que l'apassionava i que va començar a practicar als 12 anys a la mateixa Savannah. Tot i això, quan tenia 24 anys i dirigia còmodament una branca del negoci familiar, el seu pare es va suïcidar tirant-se un tret al cap i Turner va heretar l'empresa. A poc va anar ampliant el negoci de la publicitat i va passar a crear o adquirir un gran nombre de mitjans de comunicació, cosa que el convertiria en un dels grans gurús de la comunicació del segle XX. De fet, anys després crearia la CNN, la primera televisió de la història dedicada 24 hores al dia a les notícies. A més, Turner va invertir bona part de la seva fortuna en terres i s'ho va prendre tan seriosament que va arribar a ser el major terratinent dels Estats Units fins fa tan sols uns anys. Total, que amb aquest context, al principis dels 70, la fortuna de Ted Turner era ja enorme i li va entrar el bitxo de la Copa Amèrica, que ja sabem els efectes que produïx entre els multimilionaris. La diferència era que Turner, a més de tenir pasta, era un excel·lent regatista i és considerat com l'últim amateur que va guanyar la Copa Amèrica com a patró. En 1974, com contem al capítol anterior, va fer el seu primer intent en la fase de selecció nord-americana amb el Mariner, però va ser derrotat pel Courageous de Ted Hood i un joveníssim Dennis Conner. Lluny de desanimar-se, Turner va aconseguir, després d'una incessant insistència, comprar el Courageous, cosa que el deixava en la fórmula perfecta a les mans, una tripulació experta i de qualitat, la seva pròpia habilitat com a canya i un veler que venia de defensar la Guerra de les 100 Guinees. I això que no va tenir fàcil la seva adquisició ni la seva entrada en aquest món, ja que Turner va ser molt mal vist des dels seus inicis per les elits del New York Jazz Club, fins al punt que li va ser denegada la sol·licitud d'accés diverses vegades. Els novaiorquesos de la vella guàrdia el consideraven un bocasses i un xerraire, que a sobre venia de l'Amèrica profunda. Al final el van admetre el mateix 1977 i la relació va anar millorant fins a tal punt que el 2017 el New York Jazz Club li va concedir la medalla honorífica del club, una distinció que només han merescut altres 17 persones en tota la història. En aquest escenari, Ted Turner i el seu Courageous van quallar una actuació excel·lent a la fase de selecció de defensors i es van imposar al nou Independence de Ted Hood i a l'Enterprise armat pel creador de North Sails, Lowell North.
La batalla a la selecció de desafiadors va tornar a ser molt concorreguda. A la resta del món, el baró Vic seguia a la cursa, però unes modificacions d'última hora al veler francès li van impedir que arribés a temps. Suècia va debutar amb el Sverige, amb suport de la família real al darrere, però va ser derrotat a la final pel segon 12 metres d'Alan Bond, l'Austràlia. La Copa Amèrica pròpiament dita no va tenir gaire història, ja que el Courageous li va donar una pallissa monumental a l'Austràlia, vencent per un rotund 4-0 amb el que Ted Turner va poder respirar tranquil. L'enorme actuació d'aquest Courageous el va portar a ser qualificat posteriorment com el millor defensor de la història per als Estats Units. Turner en va tenir prou amb aquest triomf i ja va tornar a les seves coses, comprant els Atlanta Braves, creant la CNN com vam dir abans, casant-se amb la gran actriu Jane Fonda. Vaja, amb totes aquestes coses que fan els multimilionaris. Bé, això i què va perdre la fase de defensors a la següent edició, ja que, segons s'expliquen les cròniques de l'època, hauria perdut la gana voraç que el va portar al títol. I anem amb ella, l'edició de 1980, la 24a de la Copa Amèrica. Portaria al primer pla la rivalitat més aferrissada, espectacular i revolucionària de la història de la competició. Els seus protagonistes ja estaven involucrats en la lluita per la Copa en edicions anteriors, però va ser en aquest moment quan van acaparar totes les mirades, fins al punt que acabarien generant el material necessari perquè Francis Ford Coppola filmés la millor pel·lícula sobre vela de la història, Wind, traduïda al català com La força del vent. Us en parlarem en els propers capítols. En una banda del ring hi havia Alan Bond, el magnat australià que ja havia intentat arrabassar la Copa als americans en les dues edicions anteriors sense èxit. A l'altra cantonada hi havia Dennis Conner, que posteriorment rebria el merescut sobrenom de Mr. Copa Amèrica, que ja va defensar la Copa en 1974 com a tàctic i canya a les sortides del Courageous abans que el comprés Ted Turner i que amb el pas s'havia guanyat els galons com a millor patró nord-americà del moment. De fet, a la fase de defensors va guanyar 37 de les 40 regates que es van disputar, amb un nou model del llegendari Olin Stephens, el Freedom. Conner va passar per sobre del Courageous de Ted Turner, que es va mostrar molt lluny de l'exhibició de 1977 i del Clipper finançat per la Pan American Airways. A la fase de selecció de desafiadors, que es convertiria en la mítica Copa Louis Vuitton a la següent edició, el remossat australià d'Alan Bond no ho va tenir gens fàcil. Es va desfer primer de l'Sverige suec i d'un espectacular Lionheart britànic, amb què els anglesos tornaven a la batalla amb un revolucionari pal en forma de banana que seria posteriorment copiat pels australians. A la final, l'Austràlia, amb Jim Hardy a la canya, va vencer la França del baró Vic, el patró del qual el posteriorment emblemàtic organitzador de la Copa Louis Vuitton, Bruno Troublé, li va donar al baró Vic el gust d'imposar-se fins i tot a una prova, però al final els australians van vèncer. La Copa Amèrica pròpiament dita va estar marcada per una jugarreta de Dennis Conner que va quedar gravada per als anals, encara que no sé jo si representa gaire el fair play esportiu. De fet, algunes cròniques dels mateixos mitjans nord-americans ho van qualificar de pla maliciós. Resulta que Conner va calcular que, a causa de la previsió de vents molt fluïssos, algun dia es faria de nit durant la regata. El reglament diu que, en aquest cas, els velers han d'encendre els seus llums, però gairebé ningú no hi pensava, ja que pràcticament era impossible que es fes de nit durant la competició. Total, que un dia va passar. El sol es va pondre en plena prova, el Freedom va encendre els seus llums i va protestar perquè l'Austràlia no va fer el mateix, guanyant la prova. Bé, és cert que a la resta de proves, malgrat la igualtat regnant, Conner i el seu Freedom també van acabar imposant-se entre els seus encerts i els errors dels australians, per la qual cosa els Estats Units van retenir, una vegada més, la gerra de les 100 guinees. No obstant això, el caldo de cultiu que es va crear en aquesta edició motivaria encara més els australians, que van transformar la seva indignació en creativitat per aconseguir una de les fites més grans en la història
història de l'esport mundial en la següent edició, la de 1983. Però això ho veurem al capítol següent.